Ei, m'ha robat el mòbil. ¿Quién? ¿Yo? No. Oh, no hi és. Han dit robatori? Jo recuperaré el que han robat. Soc l'Sniperman. Ah, no tinc la màscara. És veritat, a més era un doble. Bueno, vaig a buscar-lo. I aquí tenim un gran superheroi a punt de complir la seva missió. Superheroi, jo només sóc un doble que m'enfilo per les parets. Bueno, és veritat, tinc d'anar a buscar el mòbil que li han robat. Qui era aquell? Bueno, no el conec. Ja ho sabré. Adéu. I un altre cop aquí tenim el Espera! superheroi. L'has vist? Per allà? Gràcies! Tu ets el lladre! Ara sabràs el que et toca. No, eso no. Bueno, ya está. Ah, qué asco. Mira que tirarme una tiranina a la cabeza. Pero si que no era. Aquí sí que era mío. Ah, nunca más le robaré al Rodríguez, porque es que no es bueno esto. Y lo acabo, pues igual, con tiranina se me parece y todo. Aquí, ¿para quién es? ¿Para mí? ¿Esa pistola? ¿Rodríguez? Vale, no te preocupes. Estàs bé? No, a vegades em sento dolent. Doctor, que se me ha roto el reloj de arena. ¿Y a mí qué m'expliques? És molt tard. Adéu, me'n vaig, aquí et quedes. I la bata? He trobat la màscara, però em falta alguna cosa. Soc l'Sniperman. Tu, càmera, vigila, que m'has fet mal.